Curiosos i més curiosos, i entre ells el públic habitual. El primer dia del nou emplaçament del Mercat dels Encants ha congregat una munió de persones amb ganes de triar i remenar. Sota el sostre mirall imponent dissenyat per l'arquitecte Fermín Vázquez, 283 parades i botigues, 15.000 metres quadrats comercials i, sobretot, protecció contra el sol i la pluja. No ens podíem mai imaginar que ens quedéssim a la plaça de les Glòries. L'espai és molt més digne, sobretot la dignitat, tant pels clients com per nosaltres, treballar amb unes condicions de l'època que vivim. Beneficis en quant a pluja, com pots veure, doncs ara si plou no estarem pendent tot el dia de que puguem vindre a descarregar i fer el dia de treball. Benefici en quant al sol, que amb l'altre fa molt de calor. O sigui, jo no, hi havia gent que se li havia de donar un premi per vindre a comprar perquè feia molt de calor. Amb la mateixa personalitat de sempre, però amb un nou horari ampliat fins les 8 del vespre i un nou espai de restauració, el mercat donarà un millor servei als 90.000 compradors que hi transiten cada setmana. Somos encanteras de siempre porque vivimos aquí al lado. A mí la verdad me ha gustado más que el otro porque está más bonito, es nuevo, si se mantiene así está muy, muy guapo. Todos los puestos que nosotros conocíamos pues están mucho, muy mejorados. Home, les diferències són moltes. Aquest està molt més bé, ja es veu tot molt bé, puc accedir amb la cadira. Allà tenia que fer que anar per les cafès i les rampes i tenia que donar més volta. La inauguració culmina un projecte de 5 anys d'obres i una inversió de 57 milions d'euros. L'alcalde Xavier Trias també ha volgut visitar el mercat el primer dia de funcionament i n'ha elogiat la importància per a l'activitat econòmica de la ciutat i en el projecte de futur de les Glòries. Això és un lloc que genera riquesa, que genera atracció, que jo crec que es convertirà en una icona d'aquesta ciutat, la gent vindrà a veure-ho. Això forma part d'un canvi importantíssim a la plaça de les Glòries, que ho convertirem en un espai central de la nostra ciutat. Per celebrar la posada en marxa del renovat Mercat dels Encants, dissabte es farà una festa ciutadana a l'entorn del recinte amb animacions i concerts a l'aire lliure.